La CUP de Tarragona proposa una moratòria de pisos turístics que aturi la creació de noves llicències, una mesura que serviria perquè la ciutat sortís del que titllen com a monocultiu turístic. A la conferència de Ciutat de les Anticapitalistes també es va posar èmfasi en les polítiques d'habitatge, la protecció del medi ambient, la falta d'espais per a entitats o l'impuls d'un projecte educatiu al voltant del patrimoni per deixar, diuen, de mercantilitzar-lo. La CUP considera clau la redacció del nou POUM per dur a terme totes aquestes propostes. Tot el model de ciutat ens vindrà blindat d'alguna manera amb la redacció del nou POUM, i aquí hem d'estar alerta, perquè ens va la vida i perquè la mobilitat i la qualitat de la nostra vida i dels nostres espais públics està en joc.